A l'Institut Domènec i Montaner, també primer dia per als mestres. A primera hora, reunió d'acollida a les noves incorporacions i al llarg del matí, reunions estratègiques per posar en comú com s'adequa el curs a la nova realitat. I és que un centre com aquest, on s'imparteixen també graus superiors, les modalitats es van creuant i desdoblant en funció de cada una de les disciplines. Alguns mestres també s'enfronten amb respecte al nou curs. Canviar tota la rutina que teníem prevista, modificar totes les programacions, modificar la forma de treballar, tampoc estaven preparats per a treballar en aquest tipus de materials, no? De forma telemàtica. La manera va ser més difícil de fer-ho i vam fer tot el millor possible. Enguany intentarem recuperar el que no vam poder donar o el que no se va poder aprendre. Les assignatures de taller, que hi ha una part teòrica i una part pràctica, doncs, bueno, és el que et comentava, no? En aquest sentit, doncs, dividir els grups, primer una part, fer la part teòrica des de casa, pot ser fer-ho semipresencial, i l'altra part de taller, doncs, bueno, portar-los al taller per part de que siguin grups més reduïts. És un curs molt especial i la veritat que jo tinc ganes de tornar, però molt nerviosa per començar ara, a veure com començarà el curs, i amb ganes de tornar, però molt nerviosa a veure què és el que farem. Des de la direcció es llença un missatge. El curs ha de ser el més normal possible, però amb les mesures de seguretat pertinents que permetin a tothom, mestres i alumnes, tornar l'endemà a les aules. Ens hem de concentrar amb els alumnes, transmetre quins han de ser els comportaments, perquè professorat i alumnat ens protegim els uns als altres. I puguem preservar el que és més important, que és poder cada dia venir a escola, poder cada dia veure els nostres companys. El claustre de professors té ganes de tornar a retrobar-se amb els alumnes. El curs s'entoma amb optimisme, però també conscients de les complicacions de la situació de la pandèmia.